però sobretot fer-ho des del punt de vista d'aquesta esquerra alternativa que s'està construint, que s'està modulant al país i que també té moltes coses a dir en aquest procés sobiranista que vivim. Disculpes també d'entrada per si algú té una mica de fred. L'acte era previst fer-lo dalt a la sala d'actes, perquè també ens feia molta il·lusió anar a la sala d'actes a fer aquest acte, però evidentment ja sospitàvem pel que es anava veient pel poble que seria un acte molt concorregut i vam decidir fer-lo aquí. Esperem que ningú tingui massa fred i que ho puguem passar tots bé, escoltant i debatent. Aquest acte estava, com us podeu imaginar, estava previst fer-lo, el teníem previst abans del mediàtic desacord dels partits entorn al 9-N, ja era un acte que havíem parlat de fer abans. Pel mig hi ha hagut tota aquesta mena de desgavell, però tot i així vam convindre que segurament era més imprescindible que mai fer un acte defensant el 9-N, especialment defensant una postura de sí, compromesa amb el sí, amb la independència de Catalunya, perquè precisament, fruit d'aquell desgavell, segurament hi va haver una crisi de confiança entre molta gent amb el que significava una consulta, amb el que significava donar veu al poble català. Hi va haver una crisi de confiança i crèiem que des d'aquest acte podíem contribuir a recuperar la confiança en el 9-N, a tornar-la a dotar de significat polític, de pes polític, que creiem que no l'havia d'haver perdut mai, tot i que hagi canviat el format, diguem-ho així suaument, que hagi canviat el format. Creiem que això, que el que no ens podem permetre ara és treure-li valor al 9 de novembre i aquesta consulta, precisament perquè que no ens podem permetre és treure-li el protagonisme al 9-N, que és la gent. Una consulta, el protagonisme, la decisió és la gent. Semblava que després d'aquell desgavell que hi va haver fa 15 dies, ja fa, el protagonisme havia de ser pels partits i per sort creiem que estem entre tots i totes recuperant el protagonisme per la gent i la possibilitat de poder votar, encara que sigui d'aquesta manera i per aquest escull que s'ha trobat. Quan ens vam plantejar aquest acte volíem això, que fos un acte interessant i que li poguéssim donar molt de contingut a aquest 9-N que ens ve properament, no queden ni 15 dies, 14 dies. Bé, no sé si cal que us presenti els ponents d'avui, faré unes breus referències tant del Manuel Delgado com de la Teresa Forcades. Crèiem que avui havien de venir dues persones que s'haguessin manifestat des de l'esquerra alternativa, des d'aquesta pluralitat d'esquerres que tenim al país, en defensa d'un posicionament de sí, cada un des dels seus motius, des de les seves conviccions, però des d'un convenciment d'esquerres, des d'un posicionament d'esquerres, defensant aquest procés i la independència de Catalunya. En el Manuel Delgado, com a signant també d'un manifest, no sé si el coneixeu, d'Esquerres pel Sí, com a membre del Partit dels Comunistes de Catalunya, integrat dintre d'Esquerra Unida i Alternativa, però també perquè la gent de l'esquerra independentista de Valls el llegim en el seu blog, sobretot, l'hem seguit quan fes més xerrades o anys enrere fer més, t'havíem pogut veure i era una veu destacada en les ciències socials. Ell és antropòleg, doctor en antropologia, fent moltes recerques i divulgació entorn a molts aspectes de l'antropologia, antropologia de la religió, com es va ocupant l'espai urbà, ha tractat molts temes i crec que els que ens movíem en les ciències socials el teníem molt com a referent, una veu sempre molt crítica. La Teresa Forcades, també signant d'aquest manifest d'Esquerres pel Sí, impulsora i una de les cares més visibles, junt amb l'Arcadi Oliveres, del procés constituent, que també ha obert, ha donat molta nova sàvia a les esquerres d'aquest país, però evidentment també la coneixeu tots molt perquè és monja benedictina, doctora en teologia, i des de la teologia ha teoritzat també molt sobre el feminisme. Per tant, és una veu també molt escoltada
precisament per la seva mirada crítica, no? Des de l'Església. També la coneixeu per la seva formació en medicina, en salut i en la seva denúncia persistent amb el negoci que es mou darrere la salut i la medicina, el negoci il·lícit. Per tant, dues veus que avui crèiem des de l'Esquerra Independentista de Valls que volíem que ens acompanyessin en aquest acte i sobretot escoltar el que ens venien a explicar. Us explico una mica com anirà l'acte, perquè intentarem parlar els que estem aquí dalt a la taula, però també ens agradaria poder parlar amb tots vosaltres, de manera el màxim d'ordenada possible, però de poder tenir un diàleg. Per això hem muntat l'acte amb 3 intervencions nostres. La meva és més per situar el motiu d'aquest acte i per què creiem necessari que des de les esquerres vestim de discurs també ideològic, polític, tot aquest procés que estem vivint. I després intervindran el Manuel Delgado i la Teresa Forcades amb una proposta que els hem fet que ens parlin de per què segueix sent necessari aquest 9N, aquesta consulta, quins motius tenim des de l'anticapitalisme, des d'aquesta esquerra alternativa per defensar la independència del país i defensar aquest sí mobilitzat i actiu en el 9N i quin paper també hi hem de jugar les esquerres en tot plegat. Després d'aquestes 3 intervencions farem una part de preguntes. Si algú té preguntes concretes a formular als que estem aquí dalt, ho podreu escriure, ho repartiran, si algú vol que ho demani a algun de les meves companyes, dels meus companys, us donaran un paperet per escriure una pregunta concreta dirigida als 3, a 2, a 1, a qui vulgueu. Per tant, nosaltres intentarem recollir-les, agrupar-les, si n'hi ha moltes, sobre el mateix tema i després les exposarem perquè les puguem respondre. I finalment, qui no vulgui fer una pregunta però sí que tingui ganes de debat, doncs també micro obert per tothom que vulgui debatre entre vosaltres, amb nosaltres, entre nosaltres que estem aquí, i cap problema. Per tant, intentarem que sigui tot àgil, però ens agradaria que avui hi hagués xitxa aquí, que hi hagués debat i no només nosaltres, sinó també vosaltres que heu vingut. Nosaltres, des de l'Esquerra Independentista, quan ens plantejàvem aquest acte, aquestes 3 ens venien, si tinc la veu